explotació, dubtes, violència domèstica, em porta violència sexista, cohesió social, problemes de futur. Gay em porta a pensar ciutadania. Convergència, doncs ara anem a pensar en unió. Convergència vol dir espai compartit o espai de trobar. Convergir, espai de trobar. Jo escullo o trio. Jo escullo en tries. Jo crec que és una submissió de la dona, encoberta. Salaris. Em porta, doncs, treball, feina. Llenguatge sexista. Em porta a pensar, doncs, que tenim un llegat o que tenim un pes de la història que és molt difícil que puguem esborrar, però que hem de treballar per esborrar-lo, o per eliminar-lo, o per modificar-lo. Jo crec que és un àmbit molt transversal, que sembla que els temes que treballen ja estan molt assumits, interioritzats, que en part és així, però que encara ens queda molta feina per fer. Jo crec que són ajustaments necessaris i temporals, espero. Ja no hi ha més. Molt bé.